Si van haver-hi romans a Reus. Sí, som-hi. Van haver romans a Reus? Romans? Sí. Vale. Els romans no tenien molta. Jo crec que sí que la gent té que haver habido. Vale. Anem a preguntar a algú més. Segur. Voleu que es porti al Museu Salvador Vilaseca i veiem les restes? Vale. Anem-hi. Ara som a l'entrada del Museu Salvador Vilaseca i us ensenyaré com venir. Per arribar des de la plaça Prim fins al museu, l'únic que tens que fer és pujar per arribar a sota. Em dic Jaume Massó, sóc arqueòleg i treballo al Museu d'Arqueologia de Vilaseca de Reus. Bàsicament tinc la funció de conservar i de difondre i donar a conèixer tots els materials d'arqueologia que hi ha al fons del museu. Podem parlar de romans a Reus? Sí, hi havia diferents establiments rurals, les viles que se'n diuen, dedicades bàsicament a l'explotació agrícola i ramadera del territori, que és un territori molt ric, des d'època neolítica, que hi ha establiments ja de tipus agrícola i ramader, i per tant, doncs, en cultura romana, amb explotació de diferents conreus importants, com bàsicament el vi, l'oliva, etc., diferents productes que ja d'època romana ja eren molt importants. Què és el més important que s'ha trobat del món romànic a Reus? Bueno, a Reus hi ha troballes de diferents restes de viles romanes. Potser la més destacable per la quantitat de materials que van sortir és la vila dels Antigons, que està a la partida dels Antigons, tocant a la Canonja pràcticament. Allí va sortir un establiment de vila romana que hi van sortir diferents fragments d'escultures, que estan al museu, per exemple, va sortir una escultura de l'Essa Cíbele, l'Essa de la Terra, una escultura de Bacchus, un bust d'un sàtir i diferents fragments d'altres escultures. A més a més, una quantitat immensa de materials arqueològics, de ceràmica, de tota mena d'utensilis de vida quotidiana i també uns forns que fluïen ceràmica, bàsicament àmfores per exportar el vi. Jo diria que el Museu de Reus té bastants materials interessants del que seria l'establiment d'aquest tipus d'explotació. Ha demostrat, sí que van haver-hi romans a Reus. Esperem que s'hagi agradat molt la nostra visita al Museu Salvador Vilaseca de Reus. I quan vulgueu, podeu venir, que les portes estan obertes per tothom.